Hola, nois i noies. El meu nom és Joan Amades i Gelats. Vaig néixer el 23 de juliol del 1890 a Barcelona i dirigeixo un museu a aquesta ciutat. Durant el cap de setmana faig una cosa molt interessant que segur que us agradarà descobrir. Durant la setmana treballo al Museu d'Indústries i de les Arts i recullo tota mena d'estris que expliquen la història de la ciutat i de com treballen les persones. I durant el cap de setmana viatjo per tots els pobles del Pirineu buscant tradicions i que la gent em gravi les seves cançons tradicionals, les que es cantaven durant tota la vida. Aquí em teniu, a Beget, que és un poble dels Pirineus. Estic escrivint a màquina mentre l'Antonieta de Can Corriu canta una cançó tradicional del seu poble. El meu company Anton m'ajuda transcrivint la música. L'Anton i jo vàrem escriure un llibre molt important, que és el Costumari de cançons i tradicions catalanes. És un llibre molt gruixut, que està fet amb 5 volums. Soc en Joan Amades, un apassionat dels viatges, de les tradicions i sobretot del meu país. Sempre dic que les tradicions són molt importants, però si no hi ha tradició, bé val la pena inventar-se-la, oi? Creus que series capaç de fer una cançó tradicional per la teva escola? Jo crec que sí. Avui farem plegats una cançó tradicional per Fadaksal. La mestra et donarà les instruccions. Ànims, que ho faràs molt bé. Created using Powtoon.